Doncs la Brunei des de 1852 va ser, bueno, primer no la Brunei, però ja va començar com a forn de pa. Llavors, mica en mica va anar creixent com a pastisseria. Va ser la primera pastisseria a Barcelona que començaven a fer gelats. Vull dir, la família Brunei sempre havia sigut molt moderna, molt activa, en un barri molt, molt comercial i molt important, on ells sempre havien això, s'havia posat per la pastisseria tradicional catalana. I a nosaltres el que ens va fer gràcia realment també era això, era de tornar a intentar això, aprofitar al màxim les màquines, aprofitar el que tenien, la pastisseria que es venia aquí, recuperar al màxim, era com una cosa que també ens feia gràcia. Bàsicament és sobretot mantenir el nom, perquè tot i que nosaltres venim de família de pastissers, que aquest any fem 50 anys, per cert, això tenia que seguir sent Brunells. Volíem que aquests pastissos clàssics de tota la vida que s'havien fet es venguessin aquí. Tot això és una muntanya de terra on tens un petit espai per escalfar. Això són 20 dies que necessites anar escalfant forn mica en mica i està viu. Vull dir, per això aquests forns els van deixar de fer servir, perquè està viu, depèn del dia, depèn de l'humitat, l'has de conèixer, t'hi has de fer amb ell. I vam veure claríssim que per tal com estava, per on estava, que es tenia que restaurar. Les màquines que feia servir són les mateixes que fèiem servir nosaltres, però també restaurar les màquines antigues. Llavors, treballar amb el que el local ens donava. Ens han donat el premi al millor croissant d'Espanya, 2020, però de fet el que ens feia il·lusió aquí va ser seguir fent el croissant de llar. El croissant de llar és el croissant barceloní que es feia tota la vida. I el que passa que ara amb el concurs que es ven moltíssim més el de mantega, que és normal. Però ens va fer molta il·lusió això de recuperar, entre altres coses, el croissant de llar.